Xampó? Sí, és un regal pel camp d'esports de la competència, que és el Xavi Carol. Carol! Sembla que hi ha gol! Regal! Diuen, regalem dues entrades pels partits de play-off d'ascens de l'ACB entre el Lleida Basquetbol i el Melilla, que jugaran a Lleida avui divendres a les 9 i aquest diumenge a 2:15. No tota la vida és futbol. No tota la vida és futbol. Al Barça. Bé, desitjo que t'agradi. Posa també aquí. Heu escollit un mal dia per fer un partit d'ascens, no? Avui juga el Barça, és veritat, el partit d'anada. És la Final Four. D'allò que juguen, de la Champions de bàsquet. És partit d'anada, són les semifinals de la Final Four. Tu ets el camp d'esports d'aquest programa. Sí, ets el camp d'esports d'aquest programa. Lleida Basquetbol versus Club Melilla Baloncesto, pavelló Barris Nord, divendres a les 9 del vespre. Sí. Una entrada per no abonat. Què vol dir? Deu ser galliner. És que hi ha abono, de la pròpia caca de les gallines, que hi ha l'abono. Però el no abonat vol dir que... Bé, en qualsevol cas, si no us agrada el futbol, cosa que jo de vosaltres en fi, m'ho miraria, pavelló Barris Nord, divendres i diumenge. Força Lleida!